A la segona federació, canvi de líder amb el Centre Esport Sabadell, que presenta candidatura a l'ascens directe. Jugada majestuosa de Rubén Martínez, que balla a l'interior de l'àrea i Miguelete remata amb suavitat per fer el gol de la victòria. Els vallesans prenen el primer lloc al Sant Andreu, que va caure amb contundència a Cornellà. El primer gol porta la signatura de Javi Serra, l'1-0. Mateo transformava aquest penal a l'escaire per doblar l'avantatge abans del descans. Els primers minuts de la segona, més Mateo amb el 3-0, sorprenent Nil pràcticament des de la línia divisòria. Era el seu doblet particular. Ethan González se suma a la festa amb el 4-0. L'ex de l'Escala és una de les sensacions del conjunt verd en aquest inici de temporada. Gerard Oliva fa el gol a la desesperada, el gol de l'honor, i s'estrena amb la quadribarrada aquesta temporada. A la Dani Jarque, jugada de pissarra, i Rafa Bauzà avança els de Víctor C amb aquest gol que entra per ben poquet. Abans de la mitja hora de joc, Iomar igualava l'electrònic des dels 11 metres. A la represa tornava a aparèixer el pitxitxe de la categoria per capgirar el resultat i el Mansa salvava un punt en els darrers instants pel filial blanc i blau amb aquest golaç, això sí, un dels millors de la jornada. L'Olot ha despertat amb la segona victòria consecutiva. Els de Pedro Dolera tornen amb els 3 punts d'Eivissa gràcies al gol de Pau Salvans. Partit d'aquests moguts a l'estadi Balear entre dos dels aspirants a tot. Els locals marxaven al descans amb un 2-0 favorable gràcies a les dianes de Jaume Pasqual i aquesta de Jaume Tovar des dels 11 metres. Xus Trujillo tocava tecles al descans i als primers minuts de la represa i sorgien efectes. Jofre primer i després Josu signava l'empat.